Envellir és com escalar una muntanya. Mentre puges, cada vegada tens menys força. Però la mirada és lliure i la vista més àmplia i serena. Ingrid Bergman. Els ulls del jove hi crema la flama, els ulls del vell hi brilla la llum. Victor Hugo. Si ets capaç d'estimar i d'admirar, aleshores seràs jove per sempre. Pau Casals. Per mi, la gent gran sempre són els que tenen 15 anys més que jo. Bernard Baruch. No hi ha ningú prou gran com per no pensar-se que pot viure un any més. Ciceró. La tragèdia de la bellesa no és que un sigui vell, és que és jove. Oscar Wilde. Primer t'oblides dels noms, després de les cares. Més tard t'oblides de pujar-te a la cremallera. I un dia ja t'oblides de baixar-te-la. Bram Stoker. Acabo de fer 60 anys. Ja s'ha acabat un terç de la meva vida. Woody Allen. Tenint en compte les alternatives, fer-se gran no està tan malament. Maurice Chevalier. Mai és tard per ser el que hauries volgut ser. George Eliot. La joventut seria l'estat ideal de la vida si arribés una mica més tard. L'edat deixa més arrugues a la ment que no pas a la cara. Montaigne. No hi ha res més trist que una persona gran que no té cap altra evidència d'haver arribat tan lluny que la seva pròpia edat. Sèneca. Quan més blanc es torna el meu cabell, més preparada està la gent per creure's el que dic. Bertrand Russell. La vida només es pot entendre mirant enrere, però ha de ser viscuda mirant cap endavant. Kierkegaard. La bellesa comença quan es perd la curiositat. José Saramago. En la joventut, les sensacions de plaer i de dolor són molt diferenciades. A mesura que la vida avança, es tornen més iguals. Josep Pla. La bellesa no és per covards. Bette Davis. No et penedeixis de res. Si és bo, és fantàstic. Si és dolent, és experiència. Victoria Holt. La literatura s'ha oblidat de la gent gran i de les seves emocions. El novel·lista mai ens ha dit que a la vida els joves són principiants i que l'art d'estimar madura amb l'edat i l'experiència. Isaac Bashevis Singer. Podràs viure fins als 100 anys si deixes totes aquelles coses que fan que vulguis viure fins als 100 anys. Woody Allen. Estic en aquella edat de la vida que el menjar ja ha substituït el sexe. De fet, acabo de posar un mirall al sostre del menjador. Rodney Dangerfield. Tota la vida he tingut dues passions. Les maquetes de tren i les dones. Als 89 anys, trobo que ja sóc una mica massa gran per les maquetes de tren. Estic encantat de tenir grans idees a la meva edat, però necessitaria una altra vida per portar-les a terme. Goethe. Jo no em moriré mai. Eduard Ponset. Eduard, fins ara s'ha mort tothom? Això no és prova de res. Enlloc està escrit que jo m'he de morir. No importa els anys que visquis. El que importa és que la teva vida hagi tingut un sentit. Teresa Forcades. Quina vida més preciosa que he tingut. Llàstima de no haver-me'n adonat abans. Colette.
Una dona de 90 anys li digué al senyor Fontanel aleshores de 95: la mort s'ha oblidat de nosaltres. Respongué el senyor Fontanel posant el seu dit als llavis. Sébastien Nicolas Chamfort. Aprendre a ser vell és una feina dificilíssima i maquíssima. Lluís Llach. No esteu sols, Montserrat Carulla. No esteu sols, Vicky Penya. No esteu sols, Miranda Gas.